La Universitat de València porta 40 anys present en la nostra ciutat mitjançant el Centre Internacional de Gandia, que es va fundar en 1983. 40 anys de trajectòria organitzant la Universitat d'Estiu i també posant en marxa projectes com la Nau Gran, un programa que ha obtingut el Premi Educació del grup Ràdio Gandia. Parlem amb la directora del centre, Carme Melo. Hem rebut la notícia amb moltíssima alegria, amb moltíssima il·lusió, perquè pel valor simbòlic, no?, que té aquest premi, que és el reconeixement a una trajectòria de més de 15 anys que dona fe de la consolidació i de l'arrel, no?, que té ací en el territori aquest programa. És un premi que compartim amb molta il·lusió amb tota la societat i que és el resultat, en primer lloc, del treball magnífic que fa l'equip del Centre Internacional de Gandia, que des dels inicis del programa Nou Gran Gandia són el pilar en el qual s'assenta el programa i que han vetllat tots aquests anys per a que qualsevol que fos la circumstància, el programa continuara endavant i són els que estan atenent així a l'alumnat i en contacte amb les seues necessitats i fent que el programa, com deia, no deixi de funcionar. Però també este premi és el resultat del treball incansable del professorat de la Universitat de València, que porta tots aquests anys desplaçant-se a Gandia, compartint els seus coneixements amb l'alumnat i que continua fent-ho amb molta il·lusió i que una i altra vegada tornen ací, a la ciutat, per participar en el programa. I finalment també, i molt especialment, és el resultat de la confiança que la ciutadania diposita en nosaltres, en la Universitat de València, per a formar-se. Són moltíssims els alumnes i les alumnes que porten molts anys participant en el programa i any rere any continuen elegint a la Universitat de València, així que estem molt agraïdes i volem donar-los les gràcies especialment a elles i a ells. És un programa formatiu per a persones majors de 50 anys, forma part dels plans d'estudis i de l'oferta acadèmica i formativa de la Universitat de València. Diem-ne que és un programa dels que solen anomenar-se formació permanent o formació al llarg de la vida. Els perfils de l'alumnat de Nau Gran, a banda de ser majors de 50 anys, són diversos. Tenim alumnat que ha cursat estudis universitaris amb anterioritat i que ha realitzat tota la seva vida una tasca professional i que ara decideix apropar-se a Nau Gran simplement per aprofundir en uns coneixements molt distints als quals en l'àmbit, distints a l'àmbit en el qual ha treballat al llarg de tota la seva vida i per tant volen complementar aquesta formació. Però també tenim un nombre significatiu d'alumnat que no ha cursat estudis universitaris amb anterioritat i per tant ara troba el moment de formar-se i d'adquirir aquests coneixements i d'adentrar-se en certes disciplines que probablement li han interessat al llarg de la seva vida però que per diferents motius no havia tingut ocasió de cursar. Els objectius pues, són, lògicament, adquirir coneixements en determinades matèries, formar-se, tindre ocasió de participar en debats, en discussions, però també el que pretenem és apropar a la ciutadania, en general, l'àmbit universitari, no? L'experiència universitària. Recordem que el nostre alumnat rep classes de professorat de la Universitat de València, són classes que tenen uns continguts, unes assignatures que tenen uns continguts molt semblants als de les assignatures que s'imparteixen en les titulacions de grau i postgrau de la Universitat de València, amb una bibliografia i, per tant, tot i que la finalitat no és l'obtenció d'un títol de grau, però des del punt de vista del contingut i la qualitat tant de les assignatures com de la formació del professorat és idèntica o molt semblant a la que tenim en altres titulacions. El programa Nau Gran ha anat evolucionant al llarg dels anys, en aquests 16 anys. En un primer moment s'anomenava Unisocietat i l'any 2022 es va produir aquest canvi, va passar a ser Nau Gran Gandia. Això va vindre propiciat pel fet de que el Centre Internacional de Gandia va passar
orgànicament a dependre del vicerrectorat de Cultura de la Universitat de València, que és el responsable del programa Nau Gran, i aleshores era coherent i era lògic, ja que la Universitat de València té dos programes formatius per a persones majors de 50 anys, no tenia massa sentit que cadascun anara per un costat i que tingueren nomenclatures diferents. Aleshores, passarem a ser Nau Gran Gandia i això ja va comportar una sèrie de canvis en els plans d'estudi que ja es varen implementar al curs 2022-2023, també per a fer la nostra titulació més acorde amb la normativa europea, amb les directrius de l'Espai Europeu d'Educació Superior, pel que fa al sistema de crèdits, pel que fa a l'estructura dels cursos. I enguany diem-ne que s'acaba de completar aquest procés i ja tenim els dos itineraris formatius en marxa, que substitueixen a l'itinerari anterior que hi havia de 5 anys. Ara tenim un model de 3+2. Hem implementat dos itineraris distints, un en Ciències Socials i Jurídiques i l'altre en Arts i Humanitats. Són itineraris de 3 anys, estructurats en dos quadrimestres amb 4 assignatures a l'any. I un cop completat aquest itinerari, l'alumnat que ho desitja pot passar a uns cursos d'especialització. Tenim 4 cursos d'especialització en dret, en filosofia i ètica, en literatura i en història. I així completem els plans d'estudis i aquesta oferta formativa de Nau Gran Gandia, no? Dintre de la qual també tenen un lloc important i juguen un paper destacat les assignatures optatives que ens permeten complementar amb altres matèries que no formen part d'aquests plans d'estudis oficials o reglats, matèries que són d'interès per a l'alumnat, molt variades, com idiomes, per exemple, o qüestions relacionades amb les habilitats i les competències en les noves tecnologies. També eixides de camp, que són molt demandades per l'estudiantat, és a dir, assignatures que tenen una part, un mínim contingut d'explicació en l'aula, però que després comporten moltes eixides de camp, moltes excursions per a fer visites, per a conèixer el territori, per a visitar sales museístiques, i que tenen molta, molta demanda i molt bona acollida per part de l'estudiantat. També tenim dintre de Nau Gran una secció d'activitats en obert que integrada per una sèrie d'activitats com són conferències, jornades, que organitzem al llarg de tot el curs acadèmic i que estan destinades no només al nostre alumnat, a l'alumnat propi de la Universitat de València i de Nau Gran Gandia, sinó que les obrim a tota la ciutadania i les difonem en general a través dels mitjans de la ciutat i de les nostres xarxes per a que puguen arribar a totes les persones, amb la qual cosa volem reforçar aquest paper que tenim, que té la Universitat de València, d'intentar democratitzar el coneixement i de fer que arribi a tota la ciutadania i a tota la comarca, perquè al final, i és important dir-ho, nosaltres tenim uns 600 alumnes en Nau Gran Gandia ara mateix, és un nombre que ha anat creixent al llarg dels 15 anys, dels 16 anys que portem, i estos alumnes tenen una procedència, no només són de la ciutat de Gandia, provenen de tota la Safor, però també d'altres comarques dels voltants. L'hem incorporat al centre de Gandia com a directora, es produeix en el context de la pandèmia. A mi em nomenen l'1 d'octubre del 2020 i uns dies després ens confinen. Què passa? Quina situació em trobo jo? Em trobo a tot el meu equip a casa, treballant, jo també, no ens coneixíem molt, ens havíem vist en un parell d'ocasions, i en un programa molt potent, Nau Gran Gandia, amb un nombre molt elevat d'alumnes que estaven a casa també. I fins i tot en aquest moment el Nau Gran Gandia va continuar funcionant. A petició del propi alumnat, el professorat enviava materials, enviava vídeos i durant tot el temps que l'alumnat va estar en casa confinat, nosaltres estiguérem ahí amb l'alumnat, la universitat va estar ahí, el professorat va estar ahí i tots els documents, els materials, els vídeos que compartia el professorat i que compartia també l'equip foren
de molta ajuda, no?, per a passar totes aquestes hores de confinament, i la veritat és que l'alumnat ho va agrair molt i ho va valorar molt.